La consellera de Justícia, Esther Capella, ha descobert una nova placa amb el nom de 40 víctimes de la Batalla de l'Ebre al Memorial de les Camposines. Ha estat en un acte d'homenatge sense familiars a causa de les restriccions de la pandèmia i que pretén ajudar a fer justícia a milers de combatents que van perdre la vida ara fa 82 anys a la Batalla de l'Ebre. La consellera de Justícia, Esther Capella, ha descobert una nova placa al Memorial de les Camposines amb el nom de 40 víctimes de la Batalla de l'Ebre, un homenatge que alhora ha volgut recordar i dignificar les 1.663 víctimes que ja es reconeixen en aquest espai de dol a la Fatarella, enguany sense familiars per la pandèmia. Capella ha remarcat que les investigacions i la recuperació de restes humanes que permet recordar les víctimes en aquest memorial ajuda a fer justícia a milers de combatents que van perdre la vida ara fa 82 anys a la Batalla de l'Ebre i que les seues famílies puguen apaivagar l'angoixa i la incertesa de desconèixer quin va ser el seu destí. No ens poden acompanyar els seus familiars. Les circumstàncies actuals no ho permeten. La Covid no ens permet que ens puguem retrobar, que ens puguem trobar i, a més, que puguem tenir aquesta capacitat de reconèixer-nos cadascú de nosaltres amb l'altre. Però un cop superem, siguem capaços de superar aquesta situació i esperem que l'any vinent sigui possible, ens acompanyaran perquè puguem compartir amb ells aquests moments de reconeixement i de dignificació, de tancament també, si se'm permet, de cert tancament de dol, que per fi ha arribat i que permetrà també tancar capítols que fa molts anys que resten oberts. Un capítol d'angoixa, de no saber si és així o no és així, que va estar aquí o no va estar aquí, si va morir aquí o no va morir aquí. Capella ha remarcat que el Memorial de les Camposines representa un espai de reflexió i dol. En aquest punt, la consellera de Justícia ha dit que cap monument pot ser una oda a la guerra. Res pot justificar mai iniciar un enfrontament bèl·lic en moments en els que Europa sembla que no estem prou atents o en el món no estem prou atents al que significa un enfrontament bèl·lic. Per això, mai un monument pot ser una oda a la guerra, perquè no és lloable ni gloriós morir-hi per una guerra i pel que es persegueix a través d'una guerra. Ha de ser un espai de respecte pels que hi són aquí, d'alguna manera, dipositats. Un espai de recolliment i de reflexió, de presa de consciència de tot el que els que allà reposen van perdre. La consellera també ha avançat que en breu hi haurà notícies exhaustives de com i quan es retirarà el monument franquista de Tortosa. També ha explicat que un cop s'acabi la intervenció a la fosa de Salomó, al Tarragonès, s'obrirà la de Móra d'Ebre, en una finca a les afores del municipi. D'altra banda, la consellera ha revelat que a la fossa de Bot, on es buscava un veí i dos soldats, no s'ha trobat cap resta.